Bé, comencem l'acte amb el qual tancarem aquesta jornada de projecte compartit Família-Escola. Benvolgut Carles, pares, mares i alumnes. En nom de l'Escola Pia Tàrrega i de l'AMPA, agraïm la teva presència i la teva participació a la jornada de projecte compartit Família-Escola. En Carles Capdevila, periodista, director del diari Ara i responsable dels programes Eduqueu les criatures de Catalunya Ràdio i de TV3, que ens farà una xerrada sobre educar amb humor. Educar i humor són dues paraules molt importants i claus, sobretot en els temps que estem vivint. Moments tan tristos com els que vam viure ahir, tant nosaltres com els ciutadans de París. Moments tristos per tots aquells que estimem la vida i que valorem molt el respecte a les persones independentment de la seva manera de pensar. En Carles parla dels 5 sentits: el sentit comú, el sentit del ridícul, el sentit del deure, el sentit moral i el sentit de l'humor. Tot recordar-nos que hem escollit ser pares i que en som responsables d'aquest procés. En paraules d'en Carles, hem d'estar convençuts que educar és apassionant i molt difícil i que l'única forma d'aconseguir-ho és creure que és el més important del món i alhora ho hem de fer divertint-nos. A l'acabar la seva xerrada donarem per tancat el projecte compartit i només em resta recordar-vos que l'associació ALBA posarà a la vostra disposició el conte que s'ha presentat avui sobre els advocats i que molt amablement ens signarà el Carles. Moltes gràcies per venir. Fa una mica de respecte estar aquí. I alhora no sé, tinc ganes de dir-vos aixequeu-vos, ajunareu-vos, que no puc dir-vos-ho, però la sensació de que potser se'm donarà un altre poder. En tot cas, us agraeixo molt que em convideu. Per mi aquesta relació família i escola, aquesta relació pares i mestres, és una de les meves dèries i obsessions dels últims 20 anys, perquè jo soc una persona que no en té ni idea d'educar, m'atreveixo a parlar-ne però sense saber-ne, i a més tinc 4 proves vivents que no en sé perquè volten pel món demostrant el meu fracàs com a educador, i per tant, això molt mal. Però en tot cas, és veritat que jo fa 20 anys just, de fet els farà al desembre, que la nostra filla gran fa 20 anys, per tant fa 20 anys que soc un pare, cada vegada més pare. A casa tenim un fill de 20, una filla de 20, un fill de 18, un de 13 i un de 7. Per tant, jo em sento una persona molt afortunada i molt privilegiada perquè tinc 2 nens i 2 adolescents. Si algú té un dubte sobre quina diferència hi ha, que vingui a casa. Quan arribo a casa 2 m'abracen i 2 no. I quan faig una broma, 2 riuen i 2 creuen que no faig cap gràcia de res, però més bé els fan ràbia i tot, no ho entenc, és una cosa que és espantosa per ells, és una cosa terrible. I, per tant, quan faig un sermonet d'aquests com els pares, també, el de 13 i el de 7 més o menys els impressiono i els altres fan un cop de porta i marxen, no? Vull dir que la veritat és que aquest privilegi de tenir 1 o 2 de cada és una cosa que et fa sentir afortunat. També perquè quan els petits t'abracen molt, dic, sí, ara abracen, però jo sé com acaben, perquè jo vinc del futur, no? Jo sé com anirà això, no? I per això amb el temps jo m'he tornat un fan de l'adolescència, tot i tenir 2 adolescents a casa, la reivindico molt, és una etapa imprescindible. De fet, si coneguéssiu el meu fill de 7 anys, que és el nen més maco del món, els vostres estan bé, però el meu és el més maco del món, quan el meu fill de 7 anys m'abraça, la idea que un dia m'hauré de separar d'ell, que em trenca el cor. En canvi, quan el minut de 18, la idea que un dia em separaré d'ell em sembla molt interessant. Fins i tot urgent, dic, podries fotre el canvi ara a casa una vegada, no? Vull dir que això no passaria sense l'adolescència, és un invent que està posat aquí perquè no ens sàpiga tan greu separar-te d'ells, o sigui que està ben inventat. A més, nosaltres tenim molta sort a casa perquè la nostra filla gran sempre molt madura, estàvem molt orgullosos de que fos tan madura sempre, de petita, sempre una nena molt madura, tan madura que als 12 anys ja es va tornar molt adolescent, cosa que no ens va fer cap gràcia, aquesta maduresa no calia, no? I
I jo ho sé perquè jo des del segon dia d'institut, el segon dia de primer d'ESO, vaig descobrir que la meva filla era ventríloco perquè a 100 metres de l'institut vaig sentir una veu que anava dient ja pots marxar, però sense moure els llavis. Que marxis. És molt trist, a primer d'ESO, el segon dia, ja veure que no pots arribar a l'institut, que vaig anar al bar amb 3 caraquillos per oblidar la tristesa, no? De dir, ja no li agrada la meva princesa, que als 11 anys madurava, als 12 ja li feia vergonya. És molt fort, i un ordre d'allunyament de 100 metres de l'institut, molt trist. Tot i això la reivindico com una etapa interessant i divertida, no? I el que intentaré aquesta estona, i el que a mi m'agrada més, per això dic educar amb humor, és reivindicar que els pares i mares i mestres, els educadors en general, que hem de primer col·laborar més, és a dir, i parlar més en positiu. Jo trobo que hi ha uns quants problemes, però hi ha un problema que és que parlem de l'educació, de la paternitat, com una cosa terrible, ens fem un discurs més aviat negatiu, quan jo crec que no és veritat. És a dir, que primer és una cosa voluntària, la segona que jo crec que és una etapa fantàstica i meravellosa, carregada de petites dificultats, però que no l'hem de dramatitzar tant. I després també em preocupa, no passa aquí a mi, a altres llocs sí, preocupa a vegades aquesta tensió innecessària entre pares i mestres, aquesta falta de col·laboració, aquesta cosa. A vegades et trobes pares criticant el mestre per la porta de l'escola davant del teu fill. Jo fa un parell de cursos, el primer dia de classe, una mare amb el seu fill i jo amb el meu, em diu, qui us ha tocat aquest any? No conto així amb molt poc amable. Jo aquí m'hi meto un nom, la Santa. Ui, la Santa. No ens agrada la Santa, oi? Tenen el seu fill. Un any perdut, i clar. Jo pensava, què està passant aquí davant del meu fill? Com un gos, això. El meu fill pensarà, aquest home em deixa amb una Sandra que no ens agrada i dic que tot el dia de 9 a 5 amb aquesta dona que no ens agrada, no sé si és un any perdut, no? I jo trobo absurd, és a dir, mai he entès com podem delegar una feina tan important amb uns mestres i sobre desanimar-los, criticar-los, no? També m'han dit que a vegades a les sales de professors també es critica els pares, això no sé si és veritat, no? Si mai us arriba ja m'ho direu, en tot cas és normal que parlem del que ens passa, però jo crec que hem d'entendre més que hi ha aquesta complicitat, no? A mi m'agrada que es pugui parlar en positiu, no? I em sento això, una persona feliç en aquest sentit, perquè fixeu-vos que jo aquest any estic fent segon de primària, segon d'ESO i estic a la universitat 2 vegades, li vaig dir a la consellera Rigau fa poc, si tens algun dubte amb algun cicle, te'ls controlo tots. I potser els controlo més que tu, sense faltar-te al respecte, però com que jo tinc ambients especials de tot arreu, no? Vull dir que jo en sé més, no? D'això. I 20 anys després de ser pare, és cert que sabem poques coses, no? A casa, però la més important que hem après, que també trobo molt útil, és que ens hem inventat en directe la teoria de la relativitat. A casa nosaltres fa 20 anys esterilitzàvem el xumet cada vegada que ens semblava que potser podia haver fregat lleument al terra i ja teníem sempre 2 pots bullint, sempre permanentment. I ho complementàvem 2 vegades, amb una peixera d'un mètode Milton, una cosa així, unes pastilles horribles, una cosa molt cansada. Amb el segon vam veure que això va portar molta feina i vam decidir que si el xumet caia en un lloc brut el passaríem per sota l'aixeta un momentet, ras. Amb el tercer vam canviar de mètode i si el xumet caia en un lloc molt brut i hi havia 3 testimonis, ens el fregaríem una miqueta per respecte als testimonis, que a vegades hi ha gent que no té fills i pateix, i fem veure que el fregaríem una miqueta perquè no pateixin aquesta gent. A veure, ja sabíem que això no aniria per tant. I el nostre perfil no li va caure mai el xumet. Us costarà de creure, però no compensa, no és un motiu suficient per tenir 4 fills, però és veritat que porta menys feina. Vam posar un dia el xumet i que no ens ho vam treure, i entre mig no ens va semblar que haguéssim de fer res més, no? De la mateixa manera que amb la gran jo recordo haver anat especialment a comprar un termòmetre per banyeres de nadó, que era un peix de mercuri, que no es veia res, una cosa espantosa, no? Total, perquè l'aigua estigués a la meva temperatura, que ja és trist, això, no? Amb el segon, la meva mare dels talents de l'any em va dir, escolta, posa el colze, sempre s'ha posat el colze. Tampoc ho vaig entendre gaire, perquè és perillós posar el colze, perquè aquelles banyeres són de plàstic, amb aquelles potes que no s'aguanten allà, i posant el colze encara cauràs. No? Per això amb el tercer vam decidir posar la mà directament. No vindrà d'un grau. I
I nosaltres, a partir del quart fill, no ho proveu a casa, nosaltres vam inventar el termòmetre nadó. Posàvem el nen i... És un sistema infal·lible, és a dir, si plora, pot ser que estigui freda o calent. O que no li vingui de gust banyar-se. De fet, el nostre quart fill és un nen molt curtit, té les temperatures, té una gamma alta, diguem. A la platja es balla, mai no troba freda i s'ha acostumat una mica totes les temperatures, no? I que té una part així útil. Però potser encara més important que això, per mi el més rellevant de tenir 4 fills és descobrir que els fills són diferents. Això és una cosa que els mestres saben perfectament, però els pares no sempre ho sabem, ho saps quan ja n'has tingut uns quants. Penseu que a casa hem fet un experiment curiós, que és que els 4 fills són de la mateixa parella. Hi ha gent que diu, són de dues dones i el mateix. La gent té tendència a voler que ens diuen sempre, però no han tingut temps, estan molt feinats tenint temps i no han tingut temps. Per tant, és la mateixa parella, estan fets amb el mateix mètode artesanal, fets de casa. Tampoc n'hem après gaire perquè també estàvem molt feinats cuidant-los, no? I són diferents, és impressionant. Si tu agafes la mateixa parella, una mateixa postura, fa 4 fills i surten diferents. Clar, fa molt efecte això, perquè també tomba moltes teories sobre l'educació. Jo fa 20 anys, abans que naixés la meva filla, jo havia decidit com l'educaria. I ara penso, doncs, no, potser és millor primer conèixer-los, veure com són i adaptar-te a aquesta realitat, no? Perquè l'educació té a veure amb com és la persona que has d'educar, no? Aleshores, moltes vegades tenim prejudicis o priorismes o coses que hem decidit abans que potser no funcionen. I, per exemple, em demanen, a vegades en programes de ràdio que he fet, o coses demanen temes, no? Què hem de fer els pares amb els deures dels nostres fills, no? Per exemple. I tu dius, depèn. Jo un dia a la ràdio vaig fer un programa i dic que aquesta no cal que porti cap psicòleg ni cap pedagog, aquesta me la sé jo. Perquè la nostra filla gran és molt aplicada, molt responsable, molt bona estudiant, sempre ho ha fet tot, alhora, sense dir-nos a l'hora de les seves vides. Per manera que nosaltres ens pensàvem que érem uns pares perfectes perquè dèiem això ho portem de meravella, tot va bé. Amb el segon, quan a tercer de primària li vam posar deures i a les sèries, ens van cridar al segon trimestre per una nota a la motxilla que deia urgent demà a les 9 del matí la tutora us vol veure els dos. Vaig dir, li deu passar alguna cosa, aquesta pobra dona que es truqui, no? Vam anar allà i ens va dir el vostre fill encara no ha portat mai els deures. I li vam dir, per això ens molesta a nosaltres. Parli-ho amb ell, no? Que no ve el seu fill aquí cada dia, no? Em sembla... I de cop ens va dir, què feu vosaltres pels deures? I vam dir, res. I jo els vaig fer tots, els meus els tinc tots bé. La meva mare ho guarda tot, amb unes golfes té els treballs de tota la meva vida, dic, si no els hi porto. Ja vaig acabar jo i ja està. Dic, ara, si té un problema amb els deures, doncs parli-ho amb ell, cada matí. I ens va dir, no, però ens heu d'estar-hi sobre, vam sortir pensant que aquesta mestra és molt estranya, aquesta mestra rara. Vam parlar amb altres pares i ens van dir, no esteu a sobre, vosaltres? Home, nosaltres estem tot el dia allà a sobre, amb veritat. I ens van dir la gran, dic, no teniu ni idea. Vaig arribar a casa, vaig fer una bronca a la meva filla gran, dic, nena, avisa que fa 2 anys que fas deures, d'amagat a l'habitació, hem fet el ridícul, semblàvem pares novatos, dic, aquí al passadís, explica'ns què fas, no? Perquè és una cosa que... I aquell dia em començava el segon a dir-li, va, els deures, i encara estem així. Vull dir que la pregunta que hem de fer els pares amb els deures, jo dic, depèn. Si teniu la meva filla gran, no cal que feu res. Si teniu el segon, sí. És a dir, val més que sigui a sobre. Igual que fa poc, en un altre programa de ràdio que m'anaven, és molt important l'expedient acadèmic, tu què creus? Per tu és molt important les notes, tu ets molt exigent amb les notes dels teus fills, què penses de les notes? I vaig dir el mateix, que és que depèn. La nostra filla gran treu bones notes, fins i tot és una noia que alguna vegada amb un 9,3 ha anat a demanar revisió d'examen perquè li augmentessin la nota, que això fa ràbia, és de persona repel·lent, no? Això és una cosa que... Jo a la universitat dono classes i si veu un amb un 9,3 que li pugi nota, jo li abaixo. I ja està, el 9,3, no em prenyis, no em molestis el professor, no estudis, te'n surt una estona, distreu-te, no? Per tant, jo a la meva filla gran l'he arribat a tranquil·litzar, dir-li, no passa, no vaig a fer el ridícul. En canvi, el segon, a quart d'ESO, a l'últim trimestre de quart d'ESO va arribar a casa amb un 1,9 de física. 1,9 a l'últim trimestre de quart d'ESO. I davant de la meva desesperació, ell em va dir, m'esperava menys. És un moment trist perquè descobreixes que tens 2 problemes.
i un fill que no ho troba molt greu. Que esperava una mica menys, no? Dic, home, no. Clar, jo el que vaig fer les següents 48 hores, mira que no m'ho expliqui, perquè encara tindria algun problema, perquè segur que em poden retirar la custòdia, no era molt pedagògic, però em vaig dedicar 48 hores a convèncer de la gravetat de l'assumpte. És a dir, vaig estar 48 hores convencent-lo de que si no provàvem quart d'ESO, aquell estiu seria infernal, que només faríem que física tot el dia, esmorzaríem física, dinaríem física, pensava, com ara no provi, pringaré jo, perquè clar, quan fas una promesa l'has de complir. I per sort vam acabar traient-s'ho, no? Però la pregunta, hem de ser molt exigents amb les notes? Dic, depèn, si ets una persona exigent, a vegades has de tranquil·litzar, si ets un galtes, que amb un 1,9 encara s'esperava menys, doncs l'has de preocupar, és a dir, li has de fer entendre que allò és un tema greu, no? Aleshores, per mi l'educació té bastant a veure amb això, no? Amb una actitud i amb una posició i amb intentar equilibrar, més que ara m'especialitzar. A mi em sembla que aquesta generació de pares que estem així més motivats, que estem més... que anem a les xerrades un diumenge al matí, que si vosaltres... A vegades també confonem l'educació amb una especialització cap a l'èxit, no? I després et trobes coses estranyes, no? Amb el tercer fill nostre, recordo que va venir uns amics a sopar, el nostre fill tenia 5 anys, i ens van dir cap al final, el vostre encara no fa cap instrument, però ho vam dir amb una cara de preocupació molt gran, no? I nosaltres vam dir, no, que nosaltres sapiguem, no tenim cap instrument a casa, vull dir que no posem que no. I ens van dir, doncs ja està, és que si no hem començat als 5 anys ja el piano ja està. Però era un muntó de dir, està tot perdut, no hi ha... També ens havien dit que el tenis, es veu que si no comences als 4 o 5 anys amb el sake, ja no... Hi ha alguna cosa del sake que si t'hi poses al 6 veu que ja no surt. Però que l'endemà l'hem despertat el nostre fill, dic, noi, espavila, perquè estem badant. Ja no seràs ni tenista ni pianista, dic que ja ets un fracassat com a tenista i com a pianista. Digue'ns ràpid què vols fer i posem avui mateix, que el que no comences als 5 anys ja està, ja no arribes, ja és un drama. Aquesta cultura de l'especialització és molt curiosa, perquè per mi gairebé és contrari a l'educació. Per mi l'educació és un projecte global en el qual has d'equilibrar, és intentar impulsar persones que tinguin diverses capacitats, que sàpiguen fer coses, però també deixar-les de fer, que sàpiguen estar connectats i desconnectats, que sàpiguen córrer i estar-se quiets. I fixeu-vos que confonem a vegades educar-los amb decidir una cosa que facin molt bé i que siguin molt bons amb això. I llavors a vegades, pobres fills, doncs, fins i tot tenint hobbies que els pares havien volgut fer ells i no els van poder fer i que ara, pobre nen, se'l carrega ell, i toca tenir aquesta afició per delegació. Per això a mi m'agrada molt parlar de l'educació més com un projecte d'encarrilar les criatures, de marcar uns carrils i decidir, mira, soc el teu pare, què tal, molt de gust, a mi m'ha tocat educar-te, per tant, posarem uns carrils que tenen un destí i l'educació per mi és una actitud i una posició que té a veure amb posar aquests carrils i estar pendent que la criatura vagi avançant. Jo la definició que a mi m'agrada més d'educar la vaig descobrir fa uns anys a casa, quan va néixer el nostre quart fill vam entendre que ens havia fotut amb un embolic molt gran perquè els anàvem espaiant cada vegada menys i de cop teníem adolescents, nens a casa, era un festival. A la meva dona no ens podíem veure perquè un estava entregant, l'altre recollint. De fet tenim un mètode de conciliació a casa que és que ens comuniquem només a través d'una ordre que ens estem amb un imant a la nevera, com arribes a casa vas a la nevera i sempre et diuen què has de fer, que no ens veiem. És un mètode de conciliació i un mètode anticonceptiu també perquè no... Des que l'apliquem ens hem quedat encallats amb aquests 4, no? I no hi ha contacte. Però que un dia arribo al vespre tard i em trobo una nota que deia urgent, compreses per la gran, bolquers pel petit. És un moment dramàtic de la teva vida, t'adones que t'has complicat la vida, que la cel·lulosa t'arruïnarà, tanta cel·lulosa per una banda i per l'altra. Estem contaminant el planeta massa, nosaltres sols a casa, no? Tant de paper allà, llançat, no? I com que eren 3 quarts de 9 vaig anar corrents al bon preu de sota casa, no? I al moment de pagar-ho, com que el nostre fill, això es fa uns 5 anyets, tenia 2 anys i era l'últim i vam decidir que ja estava a punt de refer-li el bolquer, vaig agafar el paquet de bolquers allà davant i li vaig dir, no el paquet, no? Vaig parlar amb ell i dic, mira, estic fart de tu,
fa 15 anys que entres a casa, no et suporto, ets car, fas pudor, ets molest, contamines... Et anem retirant i tornes, sempre tornes enganxat amb una altra criatura, però sempre tornes aquí, no? Et vull perdre de vista, t'anuncio que et retirarem i no entraràs mai més a casa. I en aquell moment em va agafar gaire un cobriment de cor, vaig mirar l'altre paquet, dic, no estava parlant amb tu vine cada mes, per favor. Et necessito, no vull bromes ni sustos ni res, no estalviarem amb marca blanca, amb ales, sense ales, zoom, però tu vine aquí cada mes. A la caixera no en tenia res, m'ha dit, s'ho portarà, al final ho pagarà, això? Dic un moment, perquè em sentia gaire com un Hamlet, allà amb un fonòleg de Shakespeare, i amb un paquet a cada mà, el paquet de bolquers o de compresos, jo vaig entendre quina era la meva missió a la Terra. És una persona que té un destí a la Terra, i en aquests moments tinc una doble missió, que és espavilar el petit i controlar la gran. És a dir, retirar aquest paquet i necessitar aquest altre paquet, és a dir, que ho tenia claríssim. De fet, jo ho podria haver entès perquè uns mesos abans el nostre quart fill va començar a caminar, oblidant que estàvem emocionats, perquè al principi quan camina em fa il·lusió. Doncs estàvem gravant en vídeo les primeres passes del nostre fill i la gran va aprofitar per dir, me'n vaig, i no, tu, seu, calla, tu, camina. És a dir, jo tenia ja la sensació que la meva paternitat s'estava complicant, perquè jo necessitava que uns fills s'espavilessin i que una no. Que un fa il·lusió que camini i l'altre no, que aquí, quieta, no? Per tant, aquesta contradicció ja la tenia, no? A sobre, no? I per això des de llavors, quan em diuen què és educar, jo dic, m'imagino jo amb un paquet a cada paquet, que és espavilar els petits i controlar els grans. Ara, com que ja tinc dos adolescents, he canviat la definició i dic que educar és espavilar els petits i intentar controlar els grans. He afegit intentar perquè és molt difícil. Perquè un adolescent és una persona molt rara, però molt. Tu li preguntes on va i diu enlloc. Dius, amb qui has quedat? Amb ningú. I quan torna dius, què heu fet? Diu res. Un adolescent tècnicament no és perillós. No sé per què patiu, perquè un adolescent és un ésser humà que passa el dia enlloc, amb ningú, fent res. O sigui, no cal patir. Passa que a vegades els trobes a llocs concrets, amb persones concretes, com ells, fent coses concretes que no t'agraden, i dius, calla, potser no em diuen tota la veritat, però no? Perquè això no lliga amb el que m'hem estat dient. Però tenint les seves respostes és molt curiós. Per tant, és molt difícil controlar-los. Jo crec que s'ha de fer, s'ha d'intentar, però és molt difícil. Nosaltres el segon ha passat de dir-nos sempre que quedava amb ningú. Ara ha fet 18 anys, tot el dia fa festes de 18 anys, diu ell, i clar, una festa ja s'entén que amb ningú no pot ser. Doncs ara quan li demanes amb qui ha quedat, diu amb tothom. No té terme amics, ha passat de quedar amb ningú a quedar amb tothom, però clar, com a informació quedes igual. Diu, aquesta festa qui ve? Tothom, tots. I però tots d'on? I dic que breu, tots. Jo la feu al Palau Sant Jordi, al Camp del Mar, sí que vol dir tots. Dic, però tots d'on? De l'institut, d'on surt aquesta festa? No apareix? Total no coneixes, ningú no els coneix. Dic, si no els presentes, no, però des dels presentats. Si no em dius mai cap nom, no hi ha cap manera. Aleshores, l'interrogatori és molt difícil. Però tot i això, jo entenc que la nostra feina és provar-nos a la feina. I per això, si torno un moment a aquests carrils que us deia fa un moment, jo imagino que aquests carrils que serveixen per espavilar i controlar han de ser uns carrils que de nens han de ser una mica amples, perquè els nens puguin caure, que els puguin passar coses. És a dir, no podem estrènyer molt, no podem estar a sobre literalment dels nostres fills perquè s'han d'espavilar. I en canvi, de joves, jo penso que els carrils han de ser estrets, més estrets dels que ells voldrien, perquè la feina d'un adolescent és saltar-se. Un adolescent s'aixeca al matí i pensa, on estan els límits? Sisplau, com els saltaré. Doncs millor que se'ls trobi aviat, és a dir, que no tingui molta feina, és a dir, que de seguida es trobi uns límits, uns horaris, unes normes, i ell se les saltarà, i tu estaràs intentant que no se les salti i negociaràs això. Però per mi, crec que l'educació és espavilar i controlar, crec que aquest carril ha de ser un carril que tingui un destí claríssim, que és formar persones autònomes, independents, segures, felices, amb capacitat de relacionar-se, bona gent, amb ganes de canviar el món. Fixeu-vos que amb tot això que us estic dient, si hem de formar persones felices, autònomes, independents, amb capacitat de relacionar-se, de fer coses, de fer feliç als altres i de canviar el món, si això és l'objectiu,
fixeu-vos que no és el més important, l'anglès, el piano, el tenis, tot això, que és molt important, però no és el més rellevant. El més rellevant d'aquestes persones és quines experiències han tingut, com han entès el món, com han assumit que funciona el món, molt més que la formació, que la formació és molt important. Jo treballo molt perquè no sap que tinguin idiomes, tinguin bons estudis, tinguin bona formació, facin música, però l'educació no és només això. L'educació és sobretot que tinguin els valors i el coneixement suficient i les experiències per passar a ser adults responsables i independents. I això jo crec que té un perill que és si oblidem l'escena meva al súper i oblidem que educar és espavilar i controlar i tendim a fer vegades, no sé si passa tant, però a vegades tendim, a Barcelona ho fem, a sobreprotegir els petits i a no controlar tant els grans. És a dir, els grans és total, que no contesta, que no li pregunto. No. Ell no contesta, però tu li has de preguntar. Ell no et diu on va, però tu li has de preguntar. Ell fa veure que no t'escolta quan dius que pateixes, però tu li has de dir que pateixes. Vull dir que un adolescent és una persona que necessita un pare o una mare que estiguin tota l'estona dient-li vigila. Ell fa veure que no fa cas, però tu has de dir vigila, perquè és veritat que han de vigilar. I un nen necessita que li passin coses. És a dir, sobreprotegir un nen, per mi és un error greu, perquè sobreprotegir un nen és impedir-li educar-se. És a dir, l'educació comença quan passen coses. L'educació comença quan cau. Si no caus, no entens que pots caure. Fixeu-vos que jo he vist ara, en els últims fills meus, jo no he comprat mai cap pala ni cap galleda, per exemple, perquè he descobert que hi ha unes mares que van portant pales i galledes per tothom, no? Als pares. No volen que els nens es barallin, crec que són una ONG, perquè diu cap nen sense pala ni galleda. Pateixen molt i estan allà als parcs escampades, anar regalant pales i galledes i fent una altra cosa molt curiosa que van dient als nens. S'ha de compartir, compartir està bé, no? Com un mantra que van repetint. Compartir està bé, però és molt difícil. Compartir no ve de gust. Els adults no compartim res. Com a exemple, no en donem cap, no hem compartit mai res. Sortiu ara, aneu al bar aquí davant i agafeu el dònut del costat. Diu, mira, no compartirem el dònut. I aneu-li dient, compartir està bé, no li agrada. O mireu en Carli, agafeu el seu iPhone 6, li dius, mira, aquest és el meu Nokia de fa 10 anys i compartirem, perquè vull provar el teu com funciona. Els grans no compartim res, per desgràcia. Per tant, sí que els hem d'educar a compartir, però l'educació a compartir comença quan hi ha un conflicte, quan es discuteixen les coses. No es resol tirant pales i galledes per tothom, perquè a més, per moltes pales i galledes que tiris, volen la del de davant. Perquè què vol un nen? La pala del de davant, del color del de davant. Això és una cosa evident. Fixeu-vos que els sorrals, jo els observo molt, els sorrals dels parcs infantils, que són una zona complicada, no? És un lloc, sembla un quadrilàter allò de boxa, no? Un ring de boxa, no? Menja davant de casa, a prop de casa a Barcelona, i tenen quatre fustes, no? Sorra allà, fang, a vegades, allà tancadet, 20 tios armats amb una pala, i tu deixes el teu nen, i a vegades hi ha alguns, a vegades els pares o mares molt ben intencionats que agafen el seu pobre nen i a 1 metre d'aquest quadrilàter li diuen: sobretot, maco, no t'embrutis i no et baralles. I el nen diu, doncs anem a casa, mama, què fem? Tu creus que davant d'aquests energúmens, amb aquesta sorra que hi ha aquí, no em puc embrutar ni barallar? Doncs per què m'hi portes? És a dir, que és tortura, això. És a dir, l'únic que pots fer allà és embrutar-te i barallar-te. Un sorral, un pedagog segurament faria un estudi dient que un sorral és un lloc on s'estimula i es fomenta i es practica l'astúcia, la força, la velocitat, la capacitat de seducció, la capacitat d'intimidació, la capacitat de negociació, la capacitat de cooperació. I si no ets fort, ni ràpid, ni astut, ni col·labores, no et pringues i no veus ni una pala ni una galleda, ni allà, ni a la casa, ni a la casa, res. I això són les normes del sorral, i això és el que s'aprèn al sorral. I per tant hem d'entendre que en els parcs infantils aprenen quan tu t'apartes del tobogan i els dius, vigila, maco, la mama s'aparta, si et tires a anar, cauràs. I si tenim la sort que cau des del primer esglaó i no es fa gran mal,
està bé, perquè ha après que sí, que no hi ha ningú. Fa poc a la ràdio va trobar una mare, a la SER, una cosa que faig, dient-me que ella mai m'he separat del meu fill, sempre estic allà darrere enganxat, i doncs aquest pobre nen es pensa que la vida tu et deixes anar i hi ha una xarxa sempre. I com que la mare no hi serà sempre, perquè als 12, 13 hi ha una edat que no voldrà veure la mare, aquest nen, doncs tindrà un problema. Per tant, l'educació l'hem de fer en aquests primers anys i hem d'entendre que l'educació implica riscos de que es caigui, de que caigui, de que els hi passi una cosa. En una reunió d'escola bressol em vaig trobar un pare amb un nen d'un any i mig que va venir a protestar, va dir que el seu fill, abans d'anar a l'escola bressol, mai mossegava ni esgarrapava. Diu, des que va a l'escola bressol mossega i esgarrapa. Per tant, hi ha una mala companyia a la classe. I volia saber qui era. La mestra d'escola bressol, que és un encant, les mestres d'escola bressol són fantàstiques perquè són boníssimes, grans professionals, però sobretot tenen una paciència infinita amb aquests pares patètics que han d'aguantar, no? Aleshores, no a Tàrrega, parlo de Mollerussa, en altres llocs. Total, que aquella mestra li va dir, amb tota intel·ligència, li va dir a aquella home, el felicito, el seu fill és una persona estable psicològicament, perquè quan estava sol a casa no s'autolesionava, no s'esgarrapava ell mateix ni es mossegava, cosa que demostra que aquest nen està bé. El pare ja ho veurem, però el nen està bé. En canvi, un cop socialitzat, un cop posat en una aula amb 8 nens més, que un li fot el camió que ell estava jugant, doncs ell ha decidit experimentar amb les seves ungles i amb les seves dents a veure què passa. I allà comença l'educació. Allà és quan les mestres, amb el criteri, intervenen i els diuen que la frustració no es pot canalitzar així, que han de negociar d'una altra manera, que han de compartir. Que compartir està bé, però que al principi fa ràbia. És a dir, que quan el de davant et fot el teu camió, fa ràbia. Per tant, han de negociar la manera de fer-ho i que en tot cas mossegar i esgarrapar no està bé, però primer, per saber que no està bé, primer has d'haver mossegat o esgarrapat o t'han d'haver mossegat i esgarrapat. A més, avui que estic en una església ho confessaré, jo crec que a l'escola bressol jo les adoro perquè és el lloc on es respecta més el secret de confessió del món, més que un confessionari. Mai saps qui és el nen que mossega, mai t'ho diuen. La nostra filla gran venia sempre amb unes queixalades i tot, i vam provar tots els sistemes, amb les mestres, amb altres pares, mai vam saber qui era. Cosa que agraeixo, perquè el nostre segon fill era el que mossegava la classe. Era útil que no ho diguessin, perquè quan altres pares a la sortida et deien ai, el meu fill dient unes marques, dic, el meu també, Sí, qui deu ser, no? No va portar mai cap marca, en fi, perquè era el marcador, però vaig poder dissimular. Aleshores, aquest secret de confessió també és útil, no? Perquè té a veure amb això i també la lliçó que vaig aprendre és que sempre estem pensant buscant les males companyies i a vegades la mala companyia és el teu. I hem de dir que quan es socialitzen, doncs el nostre estem encantats de com és, però quan es socialitzen i passen coses, doncs vés a saber si el teu és el que rep o el que reparteix, no? I això és una cosa que també hem d'entendre, no? Aleshores, per avançar, tu deies abans, no? Per buscar maneres d'educar sense sobreprotegir i controlar, és a dir, intentant espavilar i controlar, i m'agrada parlar d'aquests 5 sentits bàsics que avançaves, no? El primer sentit és el sentit comú. El sentit comú per mi vol dir que educar és un procés en el qual els nostres fills entenen que el món funciona segons com reaccionem nosaltres al que ells fan. Per tant, és molt important, el nostre rol és molt important. Ells pensen que s'han de comportar segons el que marquem nosaltres. I això no és segons el que els hi diem. El que els hi diem no és gaire important, perquè diem moltes coses, fem el contrari. El que diem no és gaire educador. El que és educador és el que fem. Si fos important el que diem, no ens trobaríem escenes com a vegades un pare o una mare que diu li he dit 27 vegades al meu fill que vagi a dormir i no hi va. Això és una frase absurda, perquè si a un nen li has dit 27 vegades que hagi de dormir i no hi va, vol dir que per aquell nen vés a dormir no significa vés a dormir. Ell diu, pensa, vés a dormir és una frase que es diu aquí, en aquesta casa, és com una tradició que hi ha en aquesta casa, que hi ha una hora que van dir vés a dormir, vés a dormir, vés a dormir, però vés a dormir no vol dir res. De fet, vés a dormir significa no cal que hi vagis, perquè m'ho han dit 27 vegades, no hi he anat i no ha passat res. Si tu vols que vés a dormir signifiqui vés a dormir, després de dir vés a dormir, el fots a dormir.
I t'hi diu, calla, vés a dormir, vol dir, vés a dormir. Ara ho entens. Aleshores, el que diem no serà molt definitiu. El que fem sí que serà definitiu. I fixeu-vos, estem en el sentit comú, que ells interpreten en funció de les nostres decisions i aleshores moltes vegades ens trobem en escenes curioses. Per exemple, el nen demana una piruleta. Li dius que no. Es posa a plorar, li dius que no. Es tira a terra, li dius que no. Es recargola allà a terra com un escarbat, dius que no. Es posa vermell, dius que no. Es posa blau, dius que no. Es posa lila, no. Es posa lila amb la llengua que li pell. Té maco la piruleta, no? Doncs clar, aquell pobre nen, el missatge per ells és un missatge molt contradictori. I allà l'endemà al pati li diuen, què tal a casa? Com va a casa? Et compren piruletes? Dius, sí, te l'acabo comprant, però t'has de jugar a la vida. Ja no ve de gust perquè estàs mig asfixiat, no? No notes ni el gust de la piruleta, no? Perquè t'has hagut de deixar el coll allà, i tot. I a vegades la gent diu, però què fem? Li comprem la piruleta o no? No és gaire important. Si comprem 3 al dia és un problema, però no és molt important. Si estem en un lloc públic, veiem que no aguantarem la pressió, li podem comprar. O dir-li que se la guardi per haver sopat, saps? O distreure'l. En tot cas, aquest pols de no, i a l'últim moment cedir és absurd, perquè el missatge per ell és aquesta gent no té criteri. Per les bones no t'ho compren, i quan t'ofegues sí, és una gent rara. Per això mateix passa a l'adolescents. Fa poc una amiga em va dir que tenia una filla de 15 anys que volia sortir el cap de setmana. Diu, li he dit que no, perquè volia passar la nit fora, li he dit que no. I diu, fa 2 dies que no em parla, maltracta els germans, destrossa les portes, i al final li dic, bueno, va, vés, que no podem aguantar aquests nervis. Dic, no. Però sí, dic que això és un missatge igual, i estem allà al cap de setmana, li diu, què tal, t'ha costat venir? Diu, home, sí que m'ha costat, he hagut d'insultar els germans, maltractar la mare, destrossar 2 portes, a casa són raros, però les bones no. Clar, si un fill teu, pel que sigui, li dius que no, i comença a destrossar les portes, has de dir que ell no, que era per 2 dies, ara serà per 2 anys. I ho ha d'entendre, això. I a més, continuem el sentit comú, heu de saber, ja ho sabeu, però hem de saber que els nostres fills tenen un radar, saben perfectament a l'instant si aquell sí va en sèrio, si aquell no va en sèrio, quan triguen a desmuntar-ho, quan costa que l'àvia canviï el menú, quan costa que l'àvia porti un provo, quan costa que el pare digui que sí, és a dir, ho saben perfectament. A quina hora és la bona per venir al llit i que no pots més, es queda, ho saben tot. Ho saben tot. És a dir, no hem de patir per ells, ho dominen perfectament. Fa un parell d'anys em van deixar una nena un cap de setmana, com el meu petit tenia 5 anys, llavors sí. I quan ja me l'havien deixat, i el cap de setmana que tenia molta feina, i em van dir, per cert, no l'aconseguiràs lligar al cotxe perquè no li agrada lligar. Té com claustrofòbia i no li agrada. I pues, no hi ha problema, no? Perquè havíem de fer uns quants desplaçaments, jo per descomptat no portaré cap fill meu sense lligar, però menys un fill d'un altre, ja seria el col. Aleshores vaig posar-la al cotxe, la nena, la vaig mirar als ulls i vaig dir, home, en aquest cotxe, que estàs avui, si no et lligues, això no es mou de cap. Deia que no, vaig pujar davant i pensava, doncs estarem un cap de setmana aquí al cotxe tancat, no? Perquè evidentment, quan fas això, has de complir-ho, és a dir, tu no pots fer això i al cap de 5 minuts dir, va, no abans, el nen. I realment la noia es notava que no s'havia lligat mai perquè aguantava. Però al final es va lligar, es va deixar lligar. La mare no s'ho creia encara quan la va dir. Què li has fet? Dic, res, simplement li he posat una cara de això va en sèrio. És a dir, aquí no tenim dubtes, aquí quan diem que et lligues. I si tu no et lligues no es belluga. És veritat que no ha tornat més a casa aquesta noia. Cosa que ja m'està bé perquè hem trobat d'altres, no? Però en tot cas és perquè entenguem des del sentit comú que ells que ho saben molt bé quan funciona el món i saben molt bé quan anem en sèrio i quan no. I jo penso, i hi ha molts experts que ho avalen, que jo no ho som, que un nen o una nena que té unes normes clares i uns pares amb criteri és més feliç que un que no té unes normes clares. Encara que les normes siguin estrictes, és a dir, encara que a casa es mengin poques piruletes, només el dissabte i no sé què, si saps això, ets més feliç. Si saps que a aquesta hora es va dormir, a aquesta hora t'aixeques, no sé què, aquest nen és més feliç que un nen que no ho se sap. Que t'ho diuen 27 vegades, que sí, que no, que un dia
pots dormir, l'altre foten la bronca, és a dir, que falta criteri, no? I per això jo soc molt partidari que tinguem present quan eduquem que els nostres actes a ells els donen una lliçó de com funcionem, no? El segon sentit, per si no tens sentit comú, és el sentit del ridícul. El sentit del ridícul vindria a ser, si no tens sentit comú, imagina que quan ho fas coses et gravessin i ho pengessin al YouTube, et faria molta vergonya, doncs no ho facis. De fet, no faríem gaire cosa, si penséssim això, del que fem, perquè, clar, amb temes com l'alimentació, la meva pediatra estava desesperada, em diu, és que cada vegada tinc pares més papanates que veniu aquí preocupats, demanant suplements vitamínics, reforços, perquè el nen no creix prou. Em diu que té un matrimoni que són baixíssims i que està preocupat perquè el nen és baix. I que està a la banda baixa del percentil aquell estadístic que tenen aquella ratlla. I que li van demanant reforços i suplements vitamínics i coses. I al final un dia me'ls vaig mirar els dos. Vaig mirar el pare i li vaig dir crec que és seu, aquest nen. Si patia amb aquest jugador de bàsquet del pis de dalt, no hi ha tingut res a veure, no? Aquest nen sembla una nena amb una genètica de baixet, perquè hi ha nens de totes les mides i tot, i la normalitat no és estar al mig de l'estadística, no? Hi ha una gamma de normalitat gran. I després, per desgràcia, hi ha problemes. Hi ha nens que sí que tenen problemes d'alimentació, hi ha nens que tenen problemes, però hi ha una normalitat que no és la perfecció, sinó que és una gamma que hi ha nens més alts, més baixos, més moguts, més quiets, que treu més bones notes, no tant, més estudiosos, més responsables. Això és el normal. I no podem desesperar-nos per això, no podem posar-nos nerviosos per això. Això és el que ens ha tocat, diguem, no? Això és una cosa que hem d'entendre. Un altre pediatre, això ho vaig gravar a la ràdio una vegada, em va explicar un cas pitjor, em va dir que tenia un matrimoni que estaven desesperats que el nen no menjava prou a la nit. Diu, però hem vist que si troba coses a terra se les menja. I a vegades esterilitzem una mica el terra de la cuina i posem trossets de truiteta allà per la Era una parella amb estudis universitaris, els dos, havien copiat molt tots dos per la carrera. I a vegades penso en aquest pobre nen, penso, tu necessites uns adults de referència que tinguin drets, amb un criteri, que diguin sí o no, i veus els teus pares de genolls, humiliats, allà, deixant trossets de truiteta, i penses, jo me'n vaig d'aquesta casa. Pitjor que aquí no estaré enlloc, que aquests no tenen cap criteri, que aquests són patètics, que estan aquí de genolls fent el ridícul. I això és amb bona intenció, està ple de pares que fem tonteries amb bona intenció. Jo faré el que sigui pel meu fill, li fem els deures, li portem no sé què. No, això, el que sigui, si pel ridícul no ho podem fer. Jo tinc uns amics, tenia uns amics que m'han vist les coses més ridícules que he sentit mai, que feien una festa a la primera discoteca dels seus fills i la seva filla no tenia els anys encara. Però si sabia tan greu que la seva filla no pogués anar a la festa que els pares li van falsificar el DNI a la filla. Van fer la fotocòpia, la van canviar i la van falsificar. Pobreta, és que per 3 mesos és molt injust, ja li han falsificat el DNI. Clar, penses, pobre fill, no? O sigui, un adolescent té dret a fer la seva primera falsificació de DNI. Un adolescent és una persona que es vol saltar les normes de la família. Si els teus pares falsifiquen DNIs, com en salten les normes de la família? Que no hi ha normes, ni imperi de la llei. Dius, aquí si vull impressionar aquests dos m'he de fer narcotraficants, com a mínim. Aquí tota la legalitat mínima se la salten pel forro, aquests tios, no? Pel meu bé. Què cony és el teu bé que puguis saltar-te una norma en un lloc que demana el DNI? Al revés, el món funciona que els nois intenten falsificar el DNI i els pares el reguen. I no podem canviar aquest ordre. Vull dir que no ho podem canviar. I això, per això reclama aquest sentit del ridícul. Hi ha un tercer sentit molt important que és el sentit del deure, no de la responsabilitat. I és que això que estic dient jo, si ens creiem un manera al súper, ens mirem els bolquers i les compreses, si ens creiem que educar és espavilar i controlar, espavilar és obligatori, no és opcional. I controlar és obligatori. Jo a P4, del meu últim fill, venia un home cada dia amb el seu fill amb un cotxet, el portava a dormir a P4, en el cotxet, el nen feia la pipa. Venia totalment a dormir, així estirat, i l'home suat, i un dia li vaig dir, segon trimestre, dic, escolti, com és que anem amb cotxet, de P4? I em va dir, és que vivim molt lluny i és molt pràctic per mi. Diu, el foto aquí, el cotxet, i vinc corrents, i el deixo aquí, deixava el cotxet allà,
i és molt pràctic. Jo vaig parlar amb aquest home i dic, tinc una idea per vostè que la seva prioritat a la vida és la cosa pràctica. Tinc una idea que és que no tingui fills. Perquè tenir fills no és pràctic. Està bé tenir fills, però és la cosa menys pràctica que hi ha. De veritat. Tenir un nen de P4 no és gens pràctic. Perquè t'has d'aixecar, l'has de fer usar, l'has de despertar, l'has de portar a escola caminant i camina molt a poc a poc. Excepte quan recules. De vegades has trigat 10 minuts i 10 metres i de cop et recula 20 metres en 10 segons. No, i t'ha costat molt. Per tant, un nen de P4 t'has d'aixecar molt d'hora. A P5 ja camina més ràpid, però per què camina més ràpid? Perquè a P4 han caminat a poc a poc. I hi ha un moment que ells mateixos ja veuen que allò no pot ser, no? Diguem, però aleshores l'educació és agafar un nen de P4, despertar-lo, donar-li esmorzar, fer-lo caminar i que aprengui a anar més ràpid. I així s'ha de pringar, s'ha de passar per això. Per tant, no pot ser pràctic. Ningú li ha demanat a aquell senyor que la seva vida sigui pràctica. La vida pràctica hauria estat quedar-se a casa sense tenir fills. Com que ha tingut un fill, ara pringa, s'aixeca d'hora, li dona esmorzar, el porta caminant a l'escola, recula 10 metres, torna a avançar, el deixa allà a l'hora en punt, i amb un nen despert, esmorzat, que es pengi la bata com els altres. Perquè aquest pobre nen no acabarà l'ESO, aquest nen, que té un trauma, aquest nen s'adorm a casa i es desperta a l'escola. Sense saber com hi ha arribat. I amb t'ajuda, tu tens en fila, desperts, pentinats, amb la bata penjada i ell està allà dormint. Aquest nen no, té un trauma escolar. Aleshores tot això és perquè aquesta persona no ha reflexionat sobre que la seva missió no és tenir un matí pràctic, la seva missió és educar la seva criatura. És obligatori, i a més el seu deure, és la responsabilitat que li ha tocat, que se l'ha triat ell. El que passa és que el deure està molt discutit. Fixeu-vos que fins i tot la gent troba estrany haver de canviar, no? Hi ha gent que em pregunta que vol tenir fills, i em ve a veure, i dius, escolta, estàs pensant tenir fills, i volem fer una pregunta, posen cara com d'intel·ligents, i et diuen, tenir fills et canvia la vida, pregunta, no? Dos mires pensant, espero que no en tingueu, perquè es veu fatal, només fer aquesta pregunta. De persones ja irreflexives totalment, no? Perquè, què us sembla? A casa fa 20 anys érem 2, ara som 6. A casa s'ha canviat la vida, el pis, el cotxe. A casa hem suprimit la democràcia perquè el dia vam votar i van guanyar ells 4. Ho hem posat al Constitucional, a l'ANSA, ho van anul·lar molt ràpid, això ho fan ràpid. I els vam dir, això de la democràcia està bé, però ara provisionalment cal un govern fort de concentració, que estarà format per 2 tecnòcrates, el paper la mama, i vosaltres seieu i calleu, i quan seieu ja ho entendreu, que és el que diuen els pares, però no sabem què dir, no? I ja està. A mi m'ha canviat molt la vida, molt. Em fa una altra pregunta. Lliga molt, dic, molt no, tot. Tot lligat, tot. La gent de ple 5 anys, tots els caps de setmana, no sé si fan coral, bàsquet, futbol, esplai, sempre estàs... Però ho he buscat jo. Si he decidit tenir fills i he decidit portar-los a l'esplai, és lògic que el dissabte hagi d'anar a portar-los, o hagi d'anar a portar-los a bàsquet. Em sembla molt estrany aquesta cosa, primer de no canviar, hi ha gent fins i tot, al marge dels fills, que et diu, jo sóc així i no canviaré. Que te'ls mires i t'aniria també canviar, perquè estàs fatal. No té marge d'error, dic, milloraràs segur si canvies, perquè millores segur, i no volen canviar. Doncs clar, tindré fills i no canviaré. Doncs molt malament pel nen, perquè ho riurem, però pel nen és fatal, perquè tenir fills, clar que t'obliga a canviar, però canviar no vol dir destrossar la vida, però canviar vol dir que t'has d'adaptar. Tenia uns amics, tenim un nen petit però farem viatges exòtics. Dic, hosti, abans no en fèieu, bueno, però no volem que ell ens primi de viatges exòtics, no? Ara vas. Van anar a Tailàndia 3 setmanes amb un nen molt petit, quan van tornar, dic, què tal? Diu, molt malament, dic, quina sorpresa. Jo tenia jet lag, ens va adoptar l'horari, no li agradava el menjar, es va enfebrar, no vam trobar d'alts. Què fas amb un nen petit en un país que no hi ha d'alts? El Dalsi, per si trobeu cap farmàcia oberta avui, aprofiteu, el Dalsi el prohibiran un dia d'aquests que una cosa tan bona no pot ser legal de cap manera. Ells fan veure que jo soc un profet, jo prengui un profet i no és el mateix. No és el mateix, no fa el mateix efecte que un profet que el Dalsi, no.
Tu tens el teu fill de 40 de febre, li dones una xeringa de d'alci, i al cap de 20 minuts està 36 i mig saltant i ballant al voltant. Això no és normal, no, de veritat. Jo esmorzo sempre un d'alci molt croissant. Tens una energia ja pel dia. L'únic problema del d'alci és que dura 4 hores, i per tant, a l'escola et truquen a la 1. És un problema i és una conversa una mica estúpida, no? Perquè tu dius, ah, sí. Et diuen que està 37 i mig i dius, li pujarà més, tranquil. Us heu precipitat trucant perquè us heu deixat a 30 minuts. Però vull dir que quan tu tens fills petits t'has d'adaptar i has d'anar a llocs de vacances més tranquils, que hi hagi 3 pares, que hi hagi 2 doletes, no? I llavors tens petits com els 2 grans. Quan aquests de 28 anys vam anar sempre al càmping quan érem petits. I jo deia, t'agrada el càmping? No m'agrada. Perquè hi vas, perquè si tens nens petits és genial. És un paradís. Està ple de pares, de nens, poden anar sols per allà, els perds de vista, és increïble. Hi ha uns pares motivats que venen al matí, escolta, estic fent una activitat, em puc emportar els teus fills? Dic, i tant! Dic, mira, marxem el dia 14, si te'ls pots quedar. Anar fent una barbacoa, anant al karaoke de pares, no sé, és xulo, no? Vull dir que és una cosa que no t'has d'amargar per això. No? Jo crec que el sentit del deure ens porta a fer coses que tenen a veure amb espavilar i amb controlar i que tenen a veure amb facilitar que comparteixin. Hi ha un dia que pots anar a Tailàndia i un dia que pots anar a fer dia, que has d'anar entenent quina feina tens, quina feina tens en aquest moment. Igual que jo penso que a casa ho hem fet que, com que s'han d'espavilar, doncs no sé, per exemple, a casa hem fet a partir dels 8 anys, bueno, un petit té 7 anys ja va sol fa dies, no? Perquè no m'hi donar ja corria sol, però els grans dèiem, a partir dels 8 anys aneu a comprar pel barri, sols, a Barcelona, i tota la gent diu, ai, sí, perquè dèiem als 8 anys, ens dèiem, anés al súper o anés al forn a buscar una bagueta, mira, baixaràs a baix, els pares vigilaran, espera que el semàfor es posi verd, mira si trobes aquesta senyora grassa del barri, perquè a vegades els semàfors se'l salten i que s'empellin amb ella, t'hi poses a la dreta per ella, creuant el semàfor, que la bagueta estigui calenteta, que torni pel camp i torna. I això és un moment màgic d'un nen de 8 anys, de 7 anys o de 9 anys. Els nens de 6 a 12 13 anys fan cap, fan el que els diu, i és l'edat d'educar-los. Tu li dius això i efectivament el teu fill baixa, responsable, amb l'euro allà, es posa el semàfor, troba la dona gran, se creua, es torna amb la bagueta calenteta, amb el camp, i és un moment emocionant. Excepte que et truca un veí. Imagina que el teu fillet petit solet amb una bagueta pel carreret. No et fa por, hi ha gent molt estranya al carrer. Dic, sí, tu mateix ets molt estrany. I ara dic que si et trobava canvies de vorera, perquè un tio que està mirant si nen sol no me'n refio. No? I en tot cas, fa por, sí que fa por, però és que fa més por que els teus fills no aprenguin a fer coses. És a dir, que l'educació requereix això. Per tant, i a més l'educació no comença aquell dia, l'educació comença al cap de 3 mesos, que un dia vas a buscar el pa, arriba tard, pateixes, i al final arriba al cap de mitja hora, amb la bagueta freda, mentre una mica, he anat a casa seva, i tens una oportunitat d'educadora que el nen de 8 anys i 3 mesos, el seus al sofà i li pots una bronca i et farà cas, i l'impressionarà, i dius, escolta, si jo teníem un tracte que era baixaves al semàfor, la senyora grassa, la bagueta calenteta, no hem parlat mai de la bagueta freda, mentre un amic tral·larà, no? I aquest nen això li afecta. Li afecta i diu que no ho farà més i no ho fa més. És a dir, que l'edat de marcar criteris, d'ensenyar-los als nostres fills, donar-los confiança i que ells es facin responsables, és aquesta edat, dels 6, 7, 8, 9, 10, no és als 15. Als 15 no pots començar a educar un fill i donar-li criteris i normes si no els has posat abans. Però clar, què passa ara? Que com que tenim por, vas veient, inclús a pobles petits, vas a llocs, els portem amb cotxe a tot arreu, perquè no ens refiem de no sé què, els portem als llocs, perquè fa fred, perquè no sé què. No els deixem anar sols, no poden jugar sols, estan sempre vigilats, no els passen coses, no s'espavilen. I el teu fill, el dia que perd el bitllet de 20 euros, aquell dia també comença l'educació. Aquell dia és un dia important perquè la bronca és molt gran, ell pateix,
i aprendrà que ha de vigilar amb els diners el dia que els hagi perdut. Per tant, heu d'entendre que el que heu après vosaltres, el que hem après nosaltres, ha estat a partir d'experiències que no han anat prou bé. És a dir, fixeu-vos que anar amb bici, que és la metàfora perfecta de l'educació, anar amb bici és una cosa rara, que els pares els ensenyem a anar amb bici, els empenyem, els traiem la rodeta, ells van caient, es pelen el genoll, i diuen, no passa res, no passa res. I si tinc el genoll pelat, per què no passa res? Perquè tu vols que aprengui a anar amb bici. I anar amb bici implica pelar-te el genoll. I ningú ha après a anar amb bici sense caure, ningú mai a la vida. Aleshores, l'educació requereix caure. I afortunadament caure poc i tot. Però per què ho fem? Per què fem que el nostre fill caigui? Perquè com que sabem que un dia o altre anirà amb bici i no en serem, pensem que allà que hi soc jo i em fa cas, li ensenyaré a anar amb bici, a frenar, a vigilar i tot això. Perquè si no li ensenyo jo, no prendrà sol i se la fotrà. Per això els eduquem. Aleshores, han de passar coses, han d'anar al carrer. Els meus fills van en metro, des de 11 o 12 anys van en metro sols, i l'estan dient, he vist el teu fill sol al metro. I feia transport, dic, sí, que ha canviat de la groga a la blava, els colors, a P3 ja va prendre el groc i el blau. Si a P3 sap el groc i el blau, als 11 anys pot canviar de passat. No et fa por, no et fa por. A mi el que em fa por és que als 15 o 16 anys vagin sols a la discoteca a les 5 de la matinada, això sí que fa por. Hi ha molts psicòlegs que et diuen, un problema que teniu avui, els pares adolescents, no és que als 15 anys vagin sols a la discoteca, és que als 15 anys van sols a la discoteca i als 13 no han anat sols enlloc. Això no passava. És a dir, primer nosaltres trigàvem una mica a fer les coses, però a més, a les 13 que ja havíem fet de tot. Ara hi ha nois que no es poden matricular res, no poden agafar el metro, van a l'escola amb cotxe, els pares els hi porten l'entrepassa, se l'han descuidat. I de cop aquests tios als 15 anys, dius, va, torna a les 5 de la matinada a la discoteca i jo no sé què passarà. I com n'ha après de desenvolupar-se pel món? Si un nen no ha anat mai a comprar pa sol, no pot comprar coca de matinada a la discoteca. La primera transacció ha de ser legal i amb tíquets. Ha d'aprendre a regatejar i que ens tornin del camp i així no pot fer negocis de foscos. Però que a mi em sorprèn molt que ens faci por, que ho fem els pares, ens faci por el món de dia i el de nit no. És a dir, que pensem que el metro, que és perillós que vagin sols, que caminin sols pel carrer, això és perillós. Jo estic content de tant, que no sé si té a veure amb això, he vist que hi ha aquesta zona de 30 km per hora, ara ho veia i tot, perquè les ciutats s'han d'adaptar, això, no? És molt important. L'altre dia m'ho explicava el Francesco Tanucci, això, no? Hi ha un estudi. A 50 per hora, cada accident, cada vegada que atropellen un vianant, la meitat es moren. I a 30 per hora se'n mor un de cada 20. Doncs clar, si a 50 per hora es mor la meitat dels vianants que són atropellats i a 30 per hora se'n mor un de cada 20, doncs les ciutats han d'estar a 30 per hora. I a més que va posar prioritat vianants, i m'encanta perquè, clar, a Barcelona, al Pas Segre, la gent no es para. Has d'esperar que no vingui cap cotxe, però que el Pas Segre és una cosa obligatòria. Aleshores, clar, si no fem ciutats amb passos de peatons que respectin, que la gent vagi a poc a poc i deixem anar els nens sols, és un cercle que no funciona. És patint, com que patint no hi ha nens al carrer, com que no hi ha nens al carrer, els cotxes van a doncs hem d'agafar i hem de dir, els nens van al carrer, van caminant. Hi ha vigilància de guàrdia urbana, hi ha unes multes galopants a qui vagi més de 30, hi ha una zona de no sé què, hi ha camí escolar, és a dir, hem de facilitar això. Per mi és obligatori, perquè si no passa això no hi ha educació, és a dir, no els hi passen tot. El quart sentit és el sentit moral, no? El sentit moral vol dir que educar amb valors. I educar amb valors vol dir que els hem d'encomanar. Els valors no els venen amb dalt, homeopatia, amb antibiòtics, que no s'injecten. Els valors només es tenen. I per tant jo crec que heu d'intentar que a casa hi hagi valors, que a l'escola que els professors hi hagi valors, que els avis tinguin valors, que els amics tinguin valors. Heu d'intentar això. Els valors no s'aprenen cap sermó, no ha servit mai cap sermó de res. Saps, has de ser bona persona, res. Cap sermó ha funcionat mai. Els nens aprenen valors si els encomanen, si tu en tens, si el pare és actiu, si el pare és el de l'AMPA, no sé què, doncs ells pensen, bueno, i el Tom fa coses, no? Si transmets coses. Si no, no s'encomanen, si no n'hi ha, no?
Jo tinc un amic que és el tio més consumista que conec, m'encanta perquè a casa seva té una pantalla plana que veus al Barça allà com si fossis al camp, no? Que ocupa tota la paret, és una Bang Olufsen que val més que el pis, no? I té l'Apple Watch, ho té tot, sempre es compra tot l'últim model i està preocupat que els seus fills són consumistes, no? Estic preocupat que els meus fills tot el dia volen que els hi compri coses, no sé. I jo dic, sí, deuen ser teus. Jo dic que només l'han vist plorar els seus fills abraçant la pantalla plana nova, pensen que això està bé. Aleshores, ell diu, però jo a la seva edat no tenia res, jo a la seva edat era feliç tirant pedres al riu, jo sol, allà, dic, sí, però no et van veure mai tirant pedres al riu, ells et veuen abraçant la pantalla del Golufsen. És més, ells tiren una pedra al Golufsen els mates, perquè és la cosa que estimes més del món, la teva pantalla plana. Perquè aquests nens no poden anar al riu, això, perquè nosaltres no mitifiquem. Si vols que vagin al riu, que vagin, però no els deixem, que estan tot el dia en parcs, vigilats, no podem ni jugar a futbol sols, no podem escoles de futbol, amb un entrenador, sempre hi ha un vigilant, no els deixem fer res sols, doncs menys nostàlgia. I normalment, si tu la teva felicitat és comprar coses, és normal que tu pensi que comprar coses està bé, perquè és el que veu. Jo soc un defensor dels esplais, porto els meus fills a l'esplai des de petits, els dos grans ara són monitors, perquè crec que l'esplai hi ha valors, perquè hi ha uns joves de 18 anys, 20 anys, amb piercing, rastes, molt raros, tots ells, amb mala pinta, que cuiden els nens grans. I per això no són valors que una persona de 18 anys, com ara els meus fills grans, els dimecres es reuneixin, el dissabte fa 5 cau, cada mes se'ls emporten d'un cap de setmana, per setmana Santa 5 dies, a l'estiu 13 dies amb tendes de campanya, gratis, aguantant els pares, buscant-ho tot, llogant els autocars, als 18-20 anys, aquests tios tenen valor, són voluntaris, i a més aquests tios normalment són dels geganters, dels castellers, de la CUP, sí, estan ficats en tots els líos que hi ha. I estudien, i són feliços, posant l'atenció, vull que estiguin amb aquests. Jo vull que estiguin amb aquests. Però també la gent diu, no et fa por l'esplai? Sí, clar, al principi, amb un esplai penses que hi ha riscos, però hi ha riscos a tot arreu. A tot arreu. Molt més. Per mi és més arriscat un noi que no coneix un ambient saludable, d'aquests germans grans, que no coneix el voluntariat. És més greu això que des dels 7 anys vagi d'excursió a la muntanya amb uns celebrants com aquests. No? Perquè, clar, jo recordo fa 13 anys la meva filla amb 7 anys, jo no hi havia anat mai a l'esplai, em van dir, està bé, la vaig apuntar allà, i després ens van cridar al juny i ens van dir això, al juliol ens portem 13 dies a la muntanya amb tendes de campanya, i vaig dir, perdoni. I dic, per què? Diu, s'ha fet tota la vida així, doncs canviem un any. Jo faria 3 dies en casa de Polònia, no? Perquè la meva princesa no té voleu portar 13 dies a la muntanya, a la tenda, no esteu boix. I, sí, dic, on aneu? Diu, al Ripollès. Dic, però el Ripollès no... Diu, que no ho sabem, perquè el pagès es va enfadar l'any passat, o del camp. No, l'organitzat tot això és fantàstic. Dic, estic molt tranquil. Una mare va demanar, diu, aigua calenta, la meva filla, si no està molt calenta, no es banya, no ens de pedrada com es digui el riu, si fa sol. El que vaig anar a deixar la meva filla amb una motxilla el doble gran que ella, amb un autocar i uns paios que no sabien on anaven als Ripollès, 13 dies, que no pots trucar ni res, diu, no, si va algú malament ja et trucaré. Cosa que m'encanta, jo soc fan d'això, perquè és la desconnexió total, això és una cosa que és la normal. Però ara estem acostumats a tot el dia a fer WhatsApp, no? I a més és com que ja fa anys que hi vaig, és veritat, si hi ha algú dolent et truco. Dic, és millor que no truco. 13 dies que dius, perfecte, que no truco. Doncs, jo estava patint, la vaig deixar de la meva filla, vaig pensar, no ploris perquè donem seguretat, no? I una dona no m'acostàs a posar pura. I dic, vostè de qui és la mare que no em coneix? I tal, i em va dir, soc la mare del monitor. Diu, el meu fill és despistat, ho perd tot. Una frase que crec que no era el lloc per dir. Crec que no era el lloc adequat per dir aquella frase. I al moment, jo vaig tornar a casa i dic, bueno, ara posem les notícies i perdut uns nens al Ripollès. Doncs és increïble, al cap de 13 dies vam anar a buscar-los i vaig tornar tot. Primer va baixar del cor una nena de bruta, tiesa, no? No va fer sol, o sigui, no va haver sol.
va complir la paraula, es va banyar la nena, no? I estava allà tot el dia. I va sortir la meva filla i dic, què tal? Diu, molt bé, tot s'ha fet molt. Dic, el monitor, què tal? Diu, bé, estava comptant tota l'estona. Allà vaig entendre que l'educació en un esplai és l'educació d'uns cap als altres, és a dir, que aquell noi de 18 anys que a casa ho perdia tot, despistat, un cop a la muntanya diu, calla, deixa'm els comentaris. No, si torno a fotre un parell no agradarà. No serà una cosa ben rebuda, no? Aleshores, i ara quan els pares de 17 anys deixen els seus fills amb els meus de monitors, que jo penso que no els coneixeu, i segona penso, gràcies, és un acte de generositat, i els meus fills, segur que un cop allà són més responsables que a casa, perquè a casa ja saben que jo vaig al darrere, que els empaito, i allà diuen, jo soc l'adult, doncs millor que m'espavili, si me'n cuidi. Per això jo crec que en aquests llocs i molts altres ambients es transmeten valors, perquè hi ha voluntaris que fan coses, i perquè és la vida de veritat, és a dir, que no és tampoc tot molt reglat, no? L'educació del lleure i l'adolescència, perquè passen experiències, passen coses, i han d'espavilar-se davant de coses. I acabo amb el sentit de l'humor, no? Que el sentit de l'humor és bàsic, és català és imprescindible, perquè diuen unes tonteries de tu cada dia que et tiraries a la via i sobre el tren no passa per això, perquè no ens suïcidem, no? Ens ho tenen impedit, no? I si ets pare o mare o mestre, has de tenir de l'humor, perquè fixeu-vos que us dic dues coses molt contradictòries, no? Us he dit que educar és molt important, heu de tenir valors, és una responsabilitat, heu d'espavilar, heu de controlar tot, i alhora us he dit que un pare o una mare no pot ser una persona espantada, complexada, sinó que és una persona feliç, alegre. Com es fa això? És molt difícil. Només es pot fer un sentit de l'humor, és a dir, una capacitat de riure't de tu mateix, de riure't de les teves contradiccions, de les coses que vas dir que no faries, i fa. Jo tinc tot de coses que vaig dir que no faria mai i les faria. Tranquil·litat. No sé ni per què vaig dir que no les faria perquè trobo lògic fer-les, no passa res. I perquè, a més, jo crec que parlar malament de l'educació o anar per la vida compuixats, complexats, espantats no ajuda. És a dir, els nostres fills són més feliços si tenen uns pares o unes mares o una família estable, segura, alegre, que es diverteix, que no té por. Ara fan uns manuals, socorro, mi hijo adolescente, no pots començar l'adolescència tenint por del teu fill. Un adolescent és una persona normal, que té grans, que canvia la veu, el seu cos li va gran, vol lligar, no lliga, ha posat una foto al Facebook i no li ha posat cap m'agrada, té problemes, no? I nosaltres som adults i nosaltres, en principi, això ho tenim superat. Per tant, i a vegades veig pares igual de nerviosos que l'adolescent, i l'adolescent té dret, té les hormones alterades, està canviant el seu cor, està canviant el seu físic, s'està relacionant, ha de discutir amb tu, ell té dret a estar nerviós. Tu no, tu ets una persona estable, normal, tranquil·la, amb sentit de l'humor, que ho has d'acceptar. Aquell nen que li agradaves ara t'ho discuteix tot, no et pots desesperar. Jo ho feia, tu ens hem passat per això, no podem viure això com un drama, és una cosa normal, igual que un nadó no dorm, que si veig que dormen, no? Que la gent diu, no ho feia, no deixa de dormir, és veritat, un nadó és un individu també curiós que aconsegueix dormir 18 hores i que dos adults no dormin res, no? Però no és un drama, això passa amb els nadons i hi ha un dia que dormen i ja està, vull dir que no podem dramatitzar això. Igual que no podem dramatitzar cada decisió, a vegades veus un nen que demana una piruleta i la seva mare s'aixeva al costat. Hem de parlar. El teu pare i jo pensem que aquesta piruleta és dels nutrients necessaris pel teu desenvolupament motriu i ara et privarem d'aquest plat alimentari, fem pel teu bé i el nen posa cara de dir, mama, quina vergonya, ens estan mirant, estem al mig del carrer, quin trauma tens amb la piruleta, què passa? Soc un nen, no sé ni si vull una piruleta. Recorda que un nen és un tio que va assenyalant coses amb el dit i necessita algú gran, feliç, que digui sí o no, ràpid, brillo, mama, no tenim de roda. M'he d'anar a fotre de peus amb un bassal de fang i he d'anar a clavar un cop de pal al Nick-Maro a la gallera. Tenim feina, mama, no ens encallem per una piruleta. Si per una piruleta et muntes aquest trauma i aquest sideral, quan vulgui anar a la discoteca faràs un congrés extraordinari de psiquiatres de la comarca, no pot ser, I aleshores, jo amb això, el meu pare no comprava mai res. I és un tio molt irònic, molt catxondo, i amb el temps pensant, el meu pare quan tu demanaves qualsevol cosa, et deia, sí, fes a la botiga, em porta un tot i jo passaré a pagar-ho. No? Ja veies. El tio
estigues tan segur del seu no que et diu que sí, no et pots ni enfadar, és impossible. Qualsevol cosa. I això ho faig servir. Ara, mira, aquest noi de l'1,9 de física, l'endemà, em va dir, anem al Camp Nou avui, perquè a vegades anem al camp, jugava, i vaig dir, home, i tant! Amb l'heroi de l'1,9 dic, no només anem a veure el Barça avui, sinó que després anem a sopar, fotrem unes cerveses, i després anem a Canaleta i ens penjarem tu i jo d'una farola al teu dit oe, celebrant-ho fins que vinguin els Mossos, els tècnics de la matinada. I diu, vale, ja ho entenc, que he d'estudiar, ja ho entenc. No cal que tots sempre estiguem enfadats, fem un sermó, el teu pare està decebut per aquesta nota. Home, ja ho veus que està decebut el pare. És a dir, la sola idea que tu et preguntis pel Barça és que em fot riure. És per una cara de dir que un camp del Barça no el veuràs mai més a la vida, no sabràs ni on és, ni recordaràs haver-hi anat. De gran, no? Fins que et posis a estudiar física. És més, cada que parlis del camp del Barça i que potser amb el teu 1,9. Vull dir que no treguis el tema, no? Vull dir que hi ha un punt en què hem de tenir més seguretat. I això és el que us volia dir, perdoneu que m'hagi allargat, però el que us volia dir és que era que hem de parlar millor de l'educació, parlar millor de la paternitat, dels mestres, parlar-ne més en positiu perquè ens ho creguem nosaltres, no només pels altres, sinó perquè nosaltres ens ho creguem. I que hem d'assumir, no podem assumir com un greu problema molt difícil, sinó que hem de viure com una cosa divertida, una experiència transformadora, que requereix que nosaltres tinguem seguretat, espontaneïtat, naturalitat, i que tinguem dues coses, que és un amor incondicional pels nostres fills, la de dins, existeix, i segona, un criteri, que anirà variant, però un criteri. I els fills necessiten amor incondicional i un criteri, i ja està. Penseu que fa 20 anys jo vaig decidir que no seria pare. Ja veieu que tinc un criteri jo estable i sobretot qui mana a casa també queda bastant clar, no? I em vaig llegir un llibre que diu educar els fills cada dia és més difícil i vaig dir a la meva dona, dic, mira, aquest pedagog diu que educar els fills cada dia és més difícil, no estic preparat. I ella, que és molt llesta, em va dir, escolta, fem un tracte, si educar els fills cada dia és més difícil, tinguem-los ràpid abans que sigui impossible educar-los. I a mi això em va semblar tan lògic. Aquella és una de les 4 nits que ens I és el que us volia dir, que jo crec que educar els vostres fills és difícil, és complex, cada vegada és difícil, sobretot perquè el món canvia, però no és impossible. I que si ho feu de bon humor, jo crec que us en sortireu i desitjo que us en sortiu. Gràcies.